viatgers tots coincideixen a dir que encara és massa prest, però sí que és vera que les primeres impressions en vista a la pròxima temporada turística són positives. Les reserves seran, diuen, similars a les d'enguany. Valdament, la pròxima temporada sigui marcada per l'increment de l'impost turístic i també per la recuperació d'altres mercats com Grècia, Turquia o Egipte. Aquesta primera jornada de feina aquí a la World Travel Market de Londres està sent intensa per a les empreses i per a la delegació balear traslladada fins aquí. La presidenta Francina Armengol està reunida en aquests moments amb el president de la Comunitat Valenciana, Ximo Puig, i a primera hora ho ha fet amb el president de les Illes Canàries. Amb aquest, en Fernando Clavijo ha tornat a fer front comú per traslladar al govern central la petició d'incrementar el descompte de resident del 50 actual al 75% en els vols entre les illes i la península. Una petició que volen traslladar de manera conjunta al ministre Montoro en una reunió, ha dit Armengol, que s'hauria de celebrar durant aquest mes de novembre si el que es vol és que la mesura s'inclogui en els pressupostos generals de l'Estat de 2018. Front comú amb les Canàries per aconseguir que els residents dels dos arxipèlags es beneficien d'un descompte del 75% en els trajectes entre illes i la península, en lloc del 50% actual. També proposaran al Ministeri d'Hisenda que elimini les taxes aeroportuàries en aquestes rutes. Ho han anunciat Francina Armengol i el president canari, Fernando Clavijo, en el primer dia de la World Travel Market de Londres. Y además hemos acordado, el presidente Clavijo y yo misma, pedir una reunión al ministro Montoro para que esas dos medidas que creemos fundamentales para los residentes de Canarias y de Baleares y para ayudar a la movilidad y por tanto también a la economía de nuestros dos archipiélagos, que las dos medidas pueden estar, una en el régimen fiscal canario y la otra en el régimen especial para Baleares, que estamos negociando en estos momentos. Que es una reivindicación justa, razonable, solidaria y que en unos momentos donde la economía española sigue creciendo, pues puede ser perfectamente asumible en los presupuestos del 18. Les illes repeteixen amb estamp propi, amb el mateix disseny que a fires anteriors i un objectiu, promocionar la temporada d'hivern. Menorca centra els esforços a recuperar la connectivitat perduda amb la fallida Monarch. És molt important la resposta que en aquests moments estan tenint i que ens fa ser moderadament optimistes. Mallorca se centra en la promoció d'activitats com el senderisme i la gastronomia. Eivissa, que té de nou estant propi a la Fira Londinenca, té protagonisme avui com a destinació de turisme de salut i benestar. El Consell de Formentera presenta el projecte Safe Posidònia i està treballant per augmentar les arribades de britànics, un mercat tradicionalment difícil per a la Pitiusa menor.